Benvinguts a Calella i al Teatre Orfeó Calellenc, on del 17 de gener fins al 20 de març del 2016 es representen les 10 obres que entren a concurs en aquesta 42a edició del concurs de teatre amateur Premi Ciutat de Calella. Sí, sigo esperando, sí. Això no ho toquis, que és brut. Mare que els va fer. Mira, si els tingués al davant, ara li fotria pel forat gros. Oh, i diuen que és tan dolent, això de tenir el mòbil tanta estona enganxat a l'orella. Es veu que és com tenir un microones. Oh, potser sí que quedaré enrampada. Oiga, senyorita, aquesta dona deu ser morta, I el teu on és, que ara no el veig. Mira allà, al costat del teu. Ah, sí. Ai, quina llàstima, Ai, llàstima. Ai, no sé, tan petits. Ai, la mare que el va fer! Nen, que no veus que li has pogut fer mal? Cucuca! Ja està, No, ja està, no, Lourdes, Ja està, no, que li ha fotut un cop de pal a la cara, que el podia haver deixat tonto! Que t'ha fet mal, baldofeta? Va, i tu què mires, Què mires, tu? Ai, ja està, deixa-ho estar, dona, que és canalla. Vine, carinyo, vine, que et netejaré la cara, que t'ha quedat una mica de sorreta, Vine, rei. Ah, no. Si diuen que això de les toallites húmedes aquestes del Dodot que són tan contaminants, Ah, doncs jo en tindria un altre, un parell, potser. Ai, sí. Doncs ja cal que vagis a esmolar les eines, Sí, si això de l'edat no fos un problema. I com és que vas trigar tant? És que no m'hi quedava ni a la de 3, O mira, vam haver d'anar amb un munt de metges i de pago, que ens vam gastar una mà de quartos que no vegis. I al final, fixa't, va ser un uròleg de la Seguretat Social que va trobar que el meu marit tenia oligospermia. Oligo què? Poca quantitat de... Ah, ja. Sí, pocs i mandrosos. Oh, i què? Li van donar una pastilleta per revifar-lo? Sí, ens van fer un tractament, vam anar provant i... I patapam! I va venir aquesta perla. No em diràs que no ho trobes a faltar, va. El què? Ai, dona! Ai, és que... És que què? Ai, és que jo no sóc com tu! Escolta, guapa, jo no sóc cap putarrot, Dona, vull dir que jo amb les coses del llit que no sóc gaire activa, saps? Ah, no t'agraden els homes? Sembla que s'ha girat una mica de fresca. Que vols un jerseillet, carinyo? Que no t'agraden? Ai, esclar que m'agraden, dona, però... Ai, mira, però si per mi fos, jo sóc molt romàntica, saps? I mira, 4 carícies, 4 besitos i ja està. Lourdes, m'estàs dient que per tu el sexe és un sacrifici? Ai, dona, un sacrifici tampoc, però mira, si per mi fos... Ai, Lourdes! Lourdes? Lourdes, tu ets lesbiana? Que què? Lesbiana? Sí, tortillera, saps què vull dir, no? Però per què me les dius, aquestes coses? Esclar, a tu t'agraden les ostres, però no t'has de pas d'amoïnar, Escolta'm, que per això hi som, les amigues. Ai, perdona, que tu i jo ens acabem de conèixer. Esclar. Vareu estrenar l'obra al gener del 2015 al Centre Moral d'Arenys de Munt. Què us va engrescar a portar l'obra, aquesta comèdia, a l'escenari? Jo vaig veure aquesta obra en un teatre professional fet per la Míriam Iscla i una altra actriu. Em va agradar molt, quan la vaig veure em va fer riure molt, a més vaig trobar el guió que era molt interessant i que provocava molt i em van venir moltes ganes de dirigir-la i poder-la fer amb els actors del grup de teatre del centre i per això la vam fer a Arenys de Munt. Vas trobar que era molt interessant i que al públic li agradaria veure una obra d'aquest tipus, no? Sí, exacte, vaig veure que trencava els tòpics del paper de la mare, que a més provocava molt al públic perquè posa els personatges són molt extremats i els dos tenen puntes que tampoc és que t'hi puguis identificar molt amb un o molt amb l'altre, sinó que bàsicament el que fan és provocar-te a sentir, ostres, jo això a vegades ho he sentit, o ui, aquests s'estan passant, o no sé què, i llavors això animava i a més és molt divertida. Pere Riera, l'autor, és de Canet de Mar i justament el teniu al costat. Us heu posat en contacte amb ell o us ha ajudat d'alguna manera a
a fer l'obra, aquesta comèdia? No, nosaltres vam, de fet, quan nosaltres vam començar a assajar aquesta obra, la companyia, les dues actrius que ho feien dirigides per en Pere Riera estaven fent bolos per tot Catalunya. En Pere Riera sap que l'estem fent, però no ha pogut ni vir-nos a veure, ni poder-nos aconsellar, ni res. Però sí que ho sap que la fem. Aquests són dos personatges molt antagònics. És un de molt suau i l'altre de molt dur. Quin és el que més feina us ha donat? Jo diria que el que més feina porta és el suau, perquè el suau sembla que durant tota l'obra no estigui fent res, no té molt de diàleg, però en canvi constantment està interactuant mitjançant el no verbal, o sigui, amb els gestos, les coses que va dient l'altre personatge, que és molt més extremat. I treballar els gestos i en quin punt s'ha de fer veure una cosa o un ganyot o una cosa d'aquestes és el que s'ha de treballar. I el que és més extremat, bàsicament, era trobar el to de l'extremat, o sigui, que no estigui molt pujat i tampoc molt baixat, trobar el to adequat. I què teniu pensat per preparar durant l'any que ve? Ara ja estem assajant un altre, que és una adaptació d'Un Déu salvatge, de la Jasmina Raeza, i l'estrenarem segurament cap al març, a Arenys de Munt. Normalment al grup de teatre estrenem 2 obres a l'any, una per al març i una altra pel novembre. Doncs molt bé, moltes gràcies i ens veiem a la cloenda d'aquest concurs. Moltes gràcies a vosaltres. Bueno, doncs, Déu-n'hi-do, no, les situacions que es poden arribar les dones quan tenen fills i sobretot després dels 40. Sí. Aquesta és una batalla gairebé perduda, perquè jo crec que hi ha moltes mares que estan en la mateixa situació que nosaltres, però fan gitons. Sí. Jo crec que n'hi ha moltes que potser aparentment diuen que s'assemblen més en el meu personatge, però en el fons pensen el que pensa la Maite. Sí. Però no s'atreveixen a dir-ho perquè, clar, queda malament. Com us heu sentit aquí actuant? Us ha agradat? Sí. Bé, el públic al principi ha sigut una mica, no sé, una mica fred, però jo faig increixendo i la veritat és que després anaves escoltant i la veritat és que molt bé perquè després, no sé, l'he vist molt animat. El públic sí, estava atent, que moltes vegades notes això, que no gosen a vegades riure molt per dir, ai, que no perdi el fil, però, clar, nosaltres ens anem engrescant i veies les rialles i, clar, això anima, això... He vist que representeu 2 perfils molt diferents i una és d'Alep pel seu fill i l'altra és dura, molt dura. I es coneixen en un banc i es confessen coses molt íntimes. O sigui, expliqueu-nos una mica el vostre perfil que més us crida l'atenció. Que més ens crida l'atenció, clar, jo sóc mare, jo potser sóc més com sóc jo així realment, i clar, m'hi crida l'atenció el personatge de l'altre perquè penso, no pot ser que hi hagi gent que pensi això, realment. Hi ha gent de tot, aquest món que vols fer. Sí, jo crec que hi ha molta diversitat i la veritat és que, com la Maite, crec que hi ha molta gent. El que passa que, clar, no és ètic, no és socialment acceptable i, evidentment, doncs, clar, està com més amagadota, no? Sí. I per això, doncs, sempre busco la fava tendra que li pugui... que pugui embaucar, no? Però suposo que hi ha molta gent així. Bueno, i què és el que més us ha costat? Home, quan vam començar els assajos, el fet de pensar que érem 2, això ja és molt complicat. A més, quan vam començar, no trobàvem, ens havíem de separar molt com a personatges, perquè vam dir, això serà molt avorrit, la gent se'ns adormirà. I ens va costar això, trobar la distància de 2 persones tan diferents, que aquest contrast justament, ella sense mi i jo sense ella, fa que llavors el resultat sigui bo. I ens va costar trobar la distància dels 2 personatges. Sí, és la distància més que una altra cosa. Bueno, i sobretot el personatge. El personatge Maite no sabíem ben bé com enfocar-lo, perquè com que sempre busca el doble... O sigui, ella és maquiavèlica, no? Vull dir, va maquinant tota l'estona per veure si l'embauca i llavors això ens va costar molt per trobar el que és el matís de ostres, és que quan li estic dient una cosa per aconseguir-la va i me la gira, no? I aquest revés a mi em va costar molt. I no s'ha acabat, o sigui, moltes gràcies i bueno, ens veiem al maig a l'entrega de premis.